Ei, bona tarda, coronavirus, com esteu? Doncs ja som dimarts, seguim aquí al nostre programa Confinats, que se'ns va ocórrer per passar les estones i ens ho passem pipa i esperem que vosaltres també us ho passeu igual de bé mirant-nos. Avui ens acompanya amb nosaltres així, per passar l'estona, el Gerai. Hola. L'Anna. Sí, no tinc res a fer, llavors he pensat, vinga, va, me passo. Fantàstic, m'encanta. I també passaran l'estona, però a més ens aportaran noves seccions. L'Ari. Hola, què tal? Avui us porto secció Cultureta de nou i ja veureu de què anirà. I també tenim la Núria, que crec que avui ens porta una novetat al programa. Sí, la setmana passada vam parlar d'ells i us vaig dir que intentaria que vinguessin, així que avui potser tenim una sorpresa. Doncs esperem tenir-la i que estigui aquí amb nosaltres aquesta sorpresa. Jo us porto encara dins dels meus moments top, encara 6 fotos més sobre coses que s'emeten top. Crec que les més top... Sí, eh? Crec que les més top ja les vam veure la setmana passada, però avui n'hi ha algunes que també fan molta ràbia i que a vegades no les podem controlar. Així que us comparteixo pantalla. Comencem a veure les fotos. Ai! No, quan les gomes es giren, les gomes planes es giren i no estan ben col·locades. Per exemple, la cinta... Això també em passa amb el cinturó. O aquesta goma o els cinturons. Quan queda una cosa així girada, o la tira dels bolsos o de les bosses... És que aquesta és impossible. Clar, aquesta és impossible, és que no se pone bien. Vull dir que no és... Està amb el fet de cuidar-ho. Llavors dic coses que avui no podrem controlar. Però això... Si el modisco era així de burro... Això crea ansietat, saps? Sí. Això deu ser de l'any 2001, mínim. Crea ràbia perquè... per no poder-ho canviar. Hosti, fa bastanta rabieta, eh? No ho negarem. Sembla... Deies, sembla... Núria, del 2001, això? Eh? Deies que era del 2001. Mínim, per el seient de davant, amb la cosa aquesta per agafar i la goma, ara ja no són així. Però crec. Això blau sembla un pantaló de xandall que hagin obert i directament ho hagin ficat allà. Sí, sí. Ja i la veta ser, sembla també, la veta de la bata del poli. Algú sense recursos. Bueno. Ai. A veure, si la taula de triangle, què et costa posar les finestres? Oh, és que no, per... no ho entenc. Això és error d'arquitectura de primera carrera. Això és que l'arquitecte ho va fer a les 3 de la nit després de fotre's una parra que no vegi. Són microfinestres, això. Potser són làpides. És el típic arquitecte que ha trobat el títol en una bossa de cereals i ha dit, hòstia, mira, anem a exercir. Sí, però que és que la veritat... És que no trobo cap sentit a les finestres aquestes. És com quan que no tingui sentit. Comences i al final no et quadra i dius, bueno, és igual, no ho tornaré a calcular. Lo he hecho a posta i ja està. I ahí me quedo tan tranquilo. No sé, a mi em fa molta ràbia aquesta, molta, que s'ho puc assegurar. Art contemporani. Això ja és de ser paletos, sudamos de les línies. Però estan organitzats, tothom ho ha col·locat igual. Sí. Home, clar, si arriba un i el fot així al mig, els altres ja no tenen més remei. Haig de dir que la persona és antisistema. Sí. Sí. Però és total. Que a mi em recorda el carrer que va cap al pavelló, el carrer de Susana, amunt, que vas al pavelló, que aquells aparcaments són impossibles d'aparcar. O sigui, és com sí. Això, t'has de posar de cul, de diagonal, és super raro, al final és més lògic aparcar-te així que aparcar-te de l'altra manera. Estic d'acord amb aquests aparcaments, a vegades estan mal fets perquè és de diagonal però has de fer-ho enrere. Si ho fas en diagonal ho fas endavant que és més fàcil. Segurament apunta, ajuntament. Hombre, ja. Em porto una altra. Ai, al carrer el bici. Pensava que era el camió, no el carril. No, és el carril bici. No ho veig. És de ser inútil. Està com tallat. Vull dir, què et costa fer... no sé. Ah, que és un parche de veritat, en plan... O sigui, està mal posat. Sí, no encaixen les dues línies. És un accés a un carrer, però en el següent sí que encaixa, però en el primer no. Fem apartar. Mare meva, és com que han començat els dos cantons a la vegada, de diferents cantons. Sí, i els feia mal de treure una línia de rajoles i han posat... Quan s'han trobat no han encaixat. Però això, tu ets el que encarregues l'obra i veus això i t'ho toca inaugurar-ho i què fas? A mi em dona no vas a inaugurar. És que inaugures no m'has menjada i no l'ho va treure. Fiques una catifa que ningú vegi.
Molt greu. És fatal. Sí, no té justificació, a part de... Ho he calculat malament i m'ha fet mandra rectificar-ho. Adéu. Ah, exacte. Aquesta està bé. Ho fan així perquè la xocolata, si no, es fondria, si estigués cap a dalt. Ah, sí? Claro. Com? A veure, està això girada. Tant la primera com a la penúltima xocolata. És que la penúltima no la veig. No, la penúltima no passen aquí, però n'he trobat altres fotos que estava girada una del mig. Ah, però al final... Jo crec que és perquè la xocolata no es desfaci, eh? Doncs a mi em fa molta ràbia. A mi em fa més ràbia que xoqui la xocolata amb la galeta, perquè després quan agafes una galeta està tota la xocolata en la part que no té xocolata, m'estic explicant molt malament, però sí, bueno, que em fa molt malament. Tu has dit, una girada o una no? També. Exacte, és que... Exacte, és que crec que així... La galeta amb la galeta i la xocolata amb la xocolata. Ara aquí fa calor i això és un mazacote tot junt. I com que estarà? Exacte, això també. Ah. Nyam, nyam, nyam. I us en porto una última, a veure si encara tinc temps, sembla ser que sí, que no podem controlar. Ai, no, això em dona molta ràbia. A mi em fa molta ràbia, però si he fet tots els mongs d'una mateixa manera, per què de cop canvies el disseny? Sí. Per què? Per què? I a mi em dóna molta ràbia quan també en els DVDs fiques tots els teus DVDs bé, però un, la lletra està orientada cap a un cantó i l'altre cap a l'altre. Ui, ja tant no hi ha llegat, eh? Jo sé, això a mi em dóna ràbia perquè els tens tots mals, tots ben posats, i de cop canvien el disseny, ja no és que tu el deixis girat. Tu no pots controlar això, canvien el disseny per complet. És un... I fa molta ràbia. Sí, sí, no, no m'agrada gens. Ja, sobre també, bueno, a mi em dona, ja, este ja és especialito, eh? Però també em dona toc d'aquesta imatge que cada cartutxo, si us fixeu, no m'adeixa el mateix. A dalt de tot, veus com va fent muntanyetes i no. Sí. Ah, sí, jo pensava que era això el que donava toc. De què parlàveu? Home, ja. Que l'última està girat. La foto. Ah, pues jo parlava de... Jo no m'havia adonat, t'ho juro, jo parlava de les muntanyetes. No, la foto està en l'altre cantó. Sí, doncs m'he donat al final de la foto. Ai. No ai, ai, ai. És el fet que estigui girant la foto a dalt i els lletres a baix. Almenys no s'han equivocat en els colors, perquè de cop podria haver dos seguits que fossin vermells. També. Això ens haguéssim pogut trobar. I què és això de Monk? No sé. Sèrie. És una sèrie. Pues eso debe ser. De Aïlli Antigua. Bueno, doncs aquí hem acabat amb els tocs. No sé si la propera setmana portaré toc o portaré una altra cosa. Ja ho veurem. El que us puc assegurar és que ara anem a veure la cultureta de l'Ari. Sí, avui torna a la meva secció cultureta i per no perdre aquí el ritme. I haig de dir que crec que us agradarà perquè vaig fer una promesa i vaig dir que visibilitzaria en plan les artistes dones. Ai. Perquè estan molt amagadetes. Saps el que et vull dir? I no pot ser. Llavors, el que recuperaré per un moment, us recordeu de l'Artemisia Gentileschi, que vaig parlar, que era del barroc? Ah, era sí. Una... Vale. L'Artemisia, vale. Clar. Sí, el quadre... No se'n recorda. Que sí, que no. Sí. Que tenia el quadre del cap, aquell. Sí, la del cap, molt bé. L'Artemi. Sí. Llavors, la recupero per què? Per casualitats de la vida, val? El National Gallery de Londres, algú ha estat de vosaltres al National Gallery? Sí. Sí. Tots, vale, guai. O sigui, que és un lloc supergran, és el Prado de Londres, com aquell sí. Qui diu. No és on hi ha el matrimoni al Rnolfini, també? Sí, i hi ha moltes obres importants. O sigui, de fet, jo crec que és un dels museus que més obres importants té en llarg dels segles del món. Llavors, bueno, fent un repassito, aquest museu va veure que tenia un total de 2.300 obres, ¿vale? I d'aquestes 2.300, només 20 eren fetes per dones, entre els segles 13 i 19, ¿vale? De 2.300, 20. És molt poc. Sí. 2.320 i només 20. Però fetes per dones o que, en plan, firmaven amb nom d'home però en veritat eren dones? Fetes per dones en general, o sigui, firmades com a tal, en plan, soc l'Artemisia o soc la Maria, m'entens? Uh-huh. Sí, sí. Heavy. I d'aquestes 20, només 4 eren pintures.
Llavors, què passa? Que van veure que aquí hi havia un problema de visibilització molt important. Sí. I un dels quadres que tenien era de l'Artemisia. Llavors, van decidir que això no podia ser, perquè val que durant aquests segles hi havia hagut molt poques dones artistes perquè el món només apreciava el talent dels homes, era molt tancat cap al de les dones. Llavors, van decidir investigar, no? I a part d'això van dir, bueno, comencem com amb l'artista més antiga, més coneguda, per fer una superexposició i donar-li una vida nova, ¿vale? Que aquesta és l'Artemisia Gentileschi. Llavors, la comissària d'aquesta exposició és una dona que es diu Letizia Trevi, i el que han fet, o sigui, comissària és la que munta l'exposició, per qui no ho sàpiga. Llavors, l'exposició s'havia d'estrenar el 4 d'abril d'aquest any, però degut al coronavirus s'ha atrasat. I és molt interessant perquè investigant, han vist que l'Artemisia la van voler fer famosa, no tant per la seva carrera artística, sinó, bàsicament, o sigui, a veure, ho vull dir bé, val? Perquè és un tema delicat, llavors ho vull dir bé i no vull que soni malament. L'Artemisia la van violar quan tenia 17 anys, vale? I va ser molt sonat. Surten diferents documents perquè no només la van violar, sinó que no se la van creure i la van torturar per intentar que confessés que ella estava mentint. Vale? Però després, per sort, es va descobrir tot el pastel i es va descobrir que l'Artemisia tenia raó i va guanyar el judici. Vale? Llavors, què passa? Això va ser molt sonat i, a més, ella artista, era famosa, tal. Començava a descomptar. Què passa? Que al llarg dels segles ha passat només com l'artista violada que pinta... o sigui, normalment són dones heroïnes, ¿vale? El motiu de les seves obres. I tothom ha volgut justificar que pinta heroïnes femenines només perquè pel que li va passar, saps? I només ha passat a la història per això, no realment a part d'això, sinó pel seu talent artístic, perquè va ser la primera dona en entrar a l'Acadèmia de Dibuix de Florència. No, saps? Només per aquest fet, m'entens? Per una tragèdia, com si fos dèbil, m'entens el que et vull dir? Sí. Llavors, el que han volgut fer és realment fer una investigació a fons i a dividir, o sigui, com un artista, com seria Leonardo da Vinci, com seria Van Gogh, com seria qualsevol dels coneguts, doncs fer una bona biografia, una bona divisió per etapes i veure, i de fet s'ha demostrat que realment les seves obres no només estan pensades o estan fetes des del rancor cap als homes, saps? O sigui que aquesta dona era una dona forta, que tenia més influències a la vida, que es va poder recuperar de la seva violació, que va poder pintar altres coses perquè va poder fer mare, va poder entrar a una acadèmia, que era una dona independent i forta, saps? I amb això ho volen fer amb diferents artistes que us aniré portant dia a dia. I he pensat així visibilitzar-ho més perquè crec que és una cosa molt poc coneguda. I per últim dic que... espera, només dir una cosa. Va, ho deixarem dir. Gràcies. Que estan pensant de, ja que es va plaçar aquesta això, com ja t'ho diré demà, a plaçar l'exposició de fer-la virtual. I ja està. Molt bé. Guai. Doncs gràcies, Ari, per aquestes informacions culturetes. I ja tenim aquí la gent. Ai, els que veure els hem perdut, a veure si tornen a aparèixer. Núria, què ens portes avui? Doncs avui ja ens han fet un spoiler, s'han connectat, s'han desconnectat, suposo que han pensat que s'han equivocat de link, escoltant l'Artemisia Gentileschi, a veure si ara ja els tenim aquí. Estàvem acabant la secció d'abans, nois, per això potser us heu pensat que no era... Sí, és que m'he allargat, perdó. No passa res. Però bueno, ara sí que des de l'Estalvi City tenim aquí, és una aquí en tal, ja customitzats i tot. Com esteu? Hola! Bé. Ah, mira, es van passant així. És que no hem fet servir mai el control, d'acord? Ah, bueno,
Sempre hi ha una primera vegada. Veurem que us van apareixent aquí per talla els que van parlant. Perfecte. El que parla surt el principal, no? Com el Zoom i tal, no? Exacte. Sí, exacte. Pues, nois, comencem, si us sembla. No sé si vosaltres, abans del confinament, ja existia aquest duo dinàmico de Smaky and Chal, o es va formar arrel d'estar aquí 24 hores a casa? Bueno, nosaltres havíem fet alguna tonteria així, de, sobretot de cançonetes, que els canviàvem la lletra i, bueno, teníem idees d'allò una mica loques que alguns pobles fèiem i a vegades quedaven allà. I, però va ser arrel de tancats que vam començar, diguem, la broma. Jo vaig portar el drap verd a casa d'Iñaki i vam fer aquest de la platja, llavors ho vam anar com jugant-me una mica més. Fins que, bueno. El drap verd és el croma. Sí, sí, el croma que veiem que el teniu allà darrere, no? Sí. Ah, molt bé, bueno, això força bé, eh? Bueno, per ser improvisado. Amb material que teníem a casa, doncs és el que hi ha. No es pot comprar res més, doncs de moment. I l'ocell on està és real o no? Sí, està voraix. Pumu! Ja vindrà. Se't posa l'espatlla tota l'estona. Sí, no? Segur que ve volant ara. Ja està, és com un gosset, vull dir, és com domèstic, molt bé. Sí, és una, el que vol dir l'altre dia, no? És una Carolina. Sí, és una ninfa, una Carolina. És veritat, ho va dir l'Ari, el de la Carolina, no tenim ni idea. Perquè està sempre fora la gàbia i donant pel cul tota l'estona. Sí. Se't fica el cap, se't fica l'ombro. S'ha carregat una, dos, tres, cinc plantes. O sigui que... Jolín, una gamberra. No, sí, sí. És un personatge més. No sé vosaltres de què treballàveu abans, si és que us han fet fora, esperem que no, o no teníeu feina, però suposo que alguna cosa teníeu o no. Sí, els dos tenim feines bastant freelance, per sort. Sí, per sort no... Jo sóc músic, jo toco trompeta i percussions també, i canto en diversos projectes, i doncs en aquests dies estic treballant menys que abans, clar, perquè concerts no n'hi ha, però sí que estic fent feines doncs, de gravar arranjaments per a altra gent, de gravar a casa meva a l'estudi, escric i tal. I l'Iñaki? Bueno, jo soc dissenyador gràfic i des de fa uns anys soc tatuador. El que passa que ara, des de fa uns 3 anys, bueno, els meus pares es van posar malaltons i tampoc puc invertir el 100% del meu temps en una feina estable de 8 hores o el que sigui. I sóc el cuidador legal del meu pare, doncs, bueno, doncs, del grau 1 de la llei de dependència, i vaig fer de freelance. Doncs, si ara toca dissenyar, dissenyo, i si no, doncs, el que sigui. Però... Per tant, Smaky and Chal una mica sí que està relacionat amb vosaltres. Vull dir, música, disseny gràfic, sí. Saltar el croma, pensar les lletres... Sí, sí. Abans de tot això, bueno, jo vaig estar treballant 5 anys amb una productora de cinema, de dissenyador gràfic, o sigui, disseny web, i bueno, sembla una mentida, però amb la tonteria que està al YouTube, pues, personalitzar la pàgina i tal, pues, tampoc ha sigut gran. Bueno, no m'ha costat, tampoc no ens ha costat. Uh-huh. No, cada un... Trobo que els cuistes fiquen la seva part que sap fer més, diguem. Jo soc més amb el tema de les músiques i així, l'Iñaki més amb el tema aquest de disseny i de així, vestuari i tot això. Però bueno, fem tot molt com ens ve, saps? Si ja se'ns ha hagut alguna cosa, si ens surt, estirem del fil i surt una lletra que ens agradi, la música i tal, ho fem. Si al final no ens acaba convencent, doncs ens quedem aquí tranquil·lament veient youtubers o Netflix o... Sí, sí. I ara, de fet, l'últim... Bueno, l'últim és un dels que ens hem currat més. Ah, sí? Que és el de l'Arilla Russa, no sé si coneixeu el grup. Sí, el tenim, sí. De fet, bueno, el tenia preparat per posar, però a mi aquesta cançó m'agrada molt i m'ha fet molta gràcia la versió que heu fet. Guai. A nosaltres també ens ha agradat molt els d'Arilla Russa i, de fet, vam estar parlant amb ells aquest any, perquè bueno, jo estic en el Polvorí, i Iñaki també, i jo estic a programació, llavors vam estar intentant portar-los. Passa que justament abans que tot això comencés, i això, i li feia gràcia venir, passa que just en aquelles dates del 12 al 15 d'agost, o fan vacances, o no fan concerts, o el que sigui. Sí. Llavors no pot ser. Però igual un altre any, si podem, els portarem. Home, doncs hagués estat guai, perquè a més és un grup bastant diferent a tot el que hi ha ara, i la cançó aquesta és molt graciosa, no sé. Els va agradar molt, de fet. Sí, els hi vam demanar permís per fer-la, els hi vam demanar també si ens podien passar la base de la cançó. Ens van dir que no. Ens van dir que no li passen a ningú, però bueno, el Marçal és un crac,
ha fet la base de la cançó tan bona. Hòstia, que se'ns va activar a YouTube, se'ns va activar. Okay, jo pensava que era seva, eh? No, pensava que l'havíeu fet vosaltres. Sí, de zero. La vaig replicar a partir de la seva i va quedar, sí, va quedar bastant creïble. I va saltar el copyright. Per pujar a YouTube ens va saltar el de l'alarma de copyright. Sí, sí. Tot i que a l'alarma de foc, que tens de zero, saps? Sí, sí. Però bueno, no ens van treure el vídeo, només ens l'han posat com forma, no podem posar la publicitat. No passa res. Bueno. Bueno, avui per acabar el programa la posarem, així tothom podrà veure. Ara fa com un mes, més o menys, que esteu ja a Instagram, bueno, actius, i vau penjar com 8 vídeos seguits, així, d'entrada, sí, el mateix dia. Vau estar tota una setmana gravant, o és com dèieu abans, que ja teníeu alguna lletra i vau començar així? No, teníem els vídeos fets i els passàvem a col·legues per WhatsApp i en els nostres Instagram de cadascú ho penjàvem, fins que vam dir, hòstia, com que molta gent ens ho demanaven i tal, i vam dir, fem un Instagram dels dos i que quedi tot endreçat, el projecte, diguéssim. I ja tots els que teníem fins llavors, el mateix dia. Per això, sí, veus que sí. Són tots d'un... Sí, sí, que són tots del mateix dia. Sí, ja són més salvejats. El que passa que com som mig hiperactius els dos i estem amb el cul inquiet constantment, pues, o sigui, hem d'estar fent coses i no podem estar quiets. O sigui, jo, per exemple, estic sempre de peu. Per les nits, o sigui, sempre estic de peu. Dormint de peu. Sí, o dormint o de peu. Sempre estem, pues, imaginant, o sigui, pensant i això com ho podem combinar i no sé, mola, està bé. Està bé, els nostres pares estan encantats, o sigui... I els col·legues, què us diuen? Perquè suposo que ells van ser els conillets d'Índies, no?, de tot això, vull dir que... Sí, els pengem al grup, als grups que tenim, no?, dels amics i bueno, ja saben una miqueta que som una miqueta així de l'espectacle, no?, que ens agrada fer una mica el primo, no?, una mica el burro. I no, estan molt contents. La veritat que sempre ens animen a que seguim fent d'aquests i tal. Està bé. Home, és que d'Instagram he vist que el 11 d'abril més o menys vau pujar, que havíeu passat a YouTube, i en tots els vídeos més o menys teniu 1.000 visites o així, vull dir que al final... Hi ha un, em sembla, que és el dels tenores. Els tenores, el Noel Coll Masturbare. Hi ha quasi 3, o... 3, sí, 3.000 i pico visites o corall. També passa que hi ha molta gent amb tipus això que deia dels pares, això que sempre ens ho demanaven, i directament els passàvem amb el canal de YouTube, perquè molta gent no tenen Instagram. I suposo que d'allà han caigut bastantes... visualitzacions. El canal de YouTube a totes les seves amigues i amics i tal, bueno... Igual que ma mare no té Instagram, però sí, el YouTube el pot veure. O sigui... Sí, sí. El de... Aquest de la Dia Russa es va estrenar divendres, no? Dijous, més o menys. Teniu ja el següent pensat, la versió de qui voleu fer o què? Tenim alguna idea per ahir, però no tenim cap així definida. També és que, com que van ser com 2 setmanes que vam estar super estufats, com vam començar a fer i en plan, ens hi posàvem i amb una idea des de zero i fèiem la lletra, jo feia música, el gravàvem i el pujàvem. I l'endemà un altre. I vam estar així bastants dies. I ara és una mica, crec jo, que estem més... Portem uns quants vespres i ja sortirà, no va forçar-ho. Tenim 4 o 5 idees bones de fer, el que passa que no volem ser repetitius, tampoc avorrir a la gent. Crec que la informació ha d'anar caient mica en mica, no? O sigui, encara que siguin vídeos d'humor, i no volem ser... O sigui, volem... A veure, que avui en dia tothom, no?, com està confinats a casa... Tothom fa vídeos. Sí, en veritat. Jo què sé. També al final només parlar sobre la situació i el confinament i tal. Jo quan veig molts vídeos per ahí, molts que em sembla que només per parlar del tema ja és guai. I al final em cansa una mica, també t'ho dic. Depèn d'alguns que no tenen res a veure amb la situació, com el de... Que a més el que m'agrada més, que és la batalla de rap entre Franco i el Cid. Oh, Franco! Sí. Menys visites i tal, doncs perquè no té res a veure ni amb el confinament, ni amb el Covid i tal. Però vaja. Jo, quan tot això es passi, ens agradaria seguir-ho, tindre el que puguem. Sí, i ja no estarem parlant cada dia d'aquest tema, llavors. Clar, clar. És un tema que té caducitat, espero. Ojalà. Clar, us anava a preguntar que com els vostres temes tenen una mica relació, si quan acabi el confinament és anar aquí en Xal morirà, però ja ho dic que no, que la idea és seguir i... Se m'anava a posar l'espatlla, però se n'anava. Mira, va per darrere. Oh, l'he vist passar per darrere, jo també.
Sí, sí. Sí, la puc portar. Sí, a veure si l'agafa. A veure, no sé. Realment, jo crec que sí que seguirem fent vídeos, encara que sigui pues, una a la setmana o por ahí, o un parell al mes o algo així, tres al mes, no sé. Però fent vídeos sí, perquè és una cosa... Ai, que mona! Perdó. Què tenim? Humo! Sí, els que ens surtin, en, sí. En realitat no. El que a mi m'agradaria és fer com seguir evolucionant el rotllo tècnic, per exemple. Al principi era això, doncs, anar parant un fondo de la platja i anar als temps on anar corrent més, amb camp tot, doncs poder fer un pas més també. Fins ara estem amb l'e-movie, perquè tampoc no, per editar. I ara estem començant a fer el Final Cut, que té més opcions i més coses. Sí, però l'e-movie ja ens l'hem passat. Però una cosa, he de dir que el de la platja, vam estar parlant de si era croma o si era enganxat darrere, perquè es veia superbé. Si es mouen les zones. Jo ho vaig veure superbé, no sé per què, tenia impressió i dic, no pot ser un croma, no, no ho entenc. Sí, va ser un tema de debat, va ser un tema de debat. Heu aconseguit enganyar-lo bé. Hòstia, me havia de fet va dir-m'ho, diu, però hijo, que no se puede salir. I ara hi ha aquesta. Perquè una pregunta així personal, viviu junts o us junteu per fer això? Vivim bastant junts, o sigui, a veure, jo he vist a dos carrers de casa d'Iñaki, i ara ja fa uns dies que m'estic quedant aquí més, també, perquè els meus pares també estan, ma mare també està malalta, i també com que és de risc i tal, doncs pues, estic més separat que no amb ells, tal. Però vaja, una mica sí que vaig lluny. Bueno, com si visquéssiu junts al final, quasi. Sí, sí. Parella d'actuacions, o sigui que al final... Ma mare, per exemple, diu, que el Marçal. No sé si els altres teniu alguna pregunta per ells. No, és que me les ha robat totes, vull dir. La Núria venia preparada ja per fer l'atac. Home, clar, a veure, els vaig descobrir. I ens el porta aquí. Si voleu fer algun tipus d'enquesta, quan això vam dir a la gent que us veu, si tenen idees per vídeos que li sembla que podrien molar de fer-los, que està molt bé, perquè a vegades també ens trobem que diuen, hòstia, ara què més fem, saps? Hem fet ja òpera, hem fet No sé, no sé, no sé, hem fet cine mudo, hem fet la muntanya russa, hem fet rap, hem fet... I al final et dius, que això que deia l'Iñaki, saps? Que no et repeteixis ni amb el format i el contingut tampoc. També és una... O sigui, ens perjudica bastant el confinament, perquè si no fos així podríem comprar material. Ja, però tot i això, ensenyem una mica la... Ensenya, per exemple, el barret del Franco. A veure... El va currar, però aquí em va fer tota una tarda d'art atac. A veure... Ah, que està fet a mà! Espectacular! És una gorra! Pensava que estava comprant. Ah, és una gorra! Sí, però la vaig tallar sencera per dintre, o sigui, tota... I la vaig començar a posar-li cartolines... I grapes per un tub. Bueno. I per no ficar un iogurt... Pues t'ha quedat resultant, jo això no ho sé fer. Està aconseguit. Per no ficar aquí un iogurt i fletxes ni un símbol fatxa, doncs la S i la X. Té lògica. Si no fa massa mal, pintar-ho. Farem una crida a totes les propostes que ens vulgui fer la gent. Us veieu, si voleu fer propostes a Snacky & Chal, els hi feu arribar al canal d'Instagram, de YouTube. Ahí va. Exacte, d'alguna manera. Si no feu arribar a nosaltres, també ens hi farem arribar a ells, també. Proposo que avui acabarem això amb el de la Diga Russa, però acabar un dia a la setmana amb una de les vostres versiones. Proposo que a l'equipo, si vosaltres també ens doneu el permís, clar, que sé que ho emetem per la tele, però a part, si ho podem incorporar a Coronavivents, doncs li damos el toque. Pensa que la companya vostra, Marta? La Maria. La Maria. Ens posa cada dia ja, a les 7 i pico, ens posa un capítol. Ens posa just molt poc abans de nosaltres. Ah, vale, vull dir que, bueno, com No he pensat, és veritat, no he pensat. Com els Simpsons, saps? Ja, que el fan. Repeteixen 54 vols. Però bueno, per nosaltres cap problema. Ara sí que, bueno, ara ja comencem a tornar a tenir ganes de posar-nos-hi, perquè ara fa uns dies que no hem fet cap i ja tinc alguna idea per allà. Jo, allò de les batalles de rap a mi m'agrada molt. Tenim un parell de possibilitats allà de fer batalles de rap històriques. Bueno, i portem, des dels dies que no fem vídeos,
ens dediquem a veure batalles de... Ah, sí, de rap. Batalles de rap, però de les de rap. Reals. Esteu entrant en el YouTube xungo, eh? Molt bé, molt bé. Bé, doncs bé, nosaltres us volem donar les gràcies per haver estat aquesta estona amb nosaltres. Recordeu a seguir a Snacky en Xala, a Instagram, a YouTube, a seguir els seus vídeos, que com m'acaben de dir, el tenen ganes de posar-se un altre cop. Per tant, sembla ser que d'aquí poc n'hi haurà un de nou, que estarem pendents de veure què ens porten aquesta vegada. Gràcies, Núria, per portar-nos també aquesta secció tan esperada avui, que tenim ganes de conèixer més sobre ells. Gràcies a tots els que ens heu acompanyat també a nosaltres. I nosaltres ens acomiadem ja avui amb el programa. Podeu que per la tele ens podeu seguir a l'Instagram del Corona Vivents, ens podeu seguir a Ràdio també a Canal 10 a YouTube, també al nostre, a la tele de la TVT, que surt a la vida, la que es veu amb la Tonta i el Mando. També tenim l'estreaming a rtv-c.cat i el Twitter de rtv-cardedeu. I això és tot. Gràcies per venir, gràcies als col·laboradors i gràcies per mirar-nos. Adéu! Adéu! Adéu. Adéu.